Vaig triar de fer els Mossos d'Esquadra perquè pensava que són la policia de Catalunya i era havien de ser protagonistes d'una imatge dintre del nostre projecte. Llavors vaig contactar amb ells i al final de totes les possibilitats que vam estar parlant, vaig decidir que aquesta del cos de la policia aquàtica era una vessant de la seva feina poc coneguda i que seria gràficament agraïda també, no? Llavors vam quedar al port de Sant Adrià, que és on tenen la seva base aquí a Barcelona, i vam sortir a navegar i aquest dia havien de fer tasques de seguretat al port de creuers de Barcelona. Com que sabia que l'embarcació era petita, portava dos òptiques, una molt angular i una altra un angular més normal. La que era més angular, com que deformava una mica les fotos que vaig fer, no eren reals, per dir-ho d'alguna manera, no? Semblava que anaven amb una embarcació molt gran i no és així, és una Zodiac una mica més gran i per quatre persones. I llavors la foto està feta amb una òptica, amb uns 16 mil·límetres, que no deforma i dona una visió real de lo petits que són ells amb la seva embarcació enfront d'un creuer de 1.500 persones atracat al port de Barcelona aquest dia 19 de desembre, no?